a la Fira del Llibre i la Rosa, Sant Jordi. Sant Jordi que ens ha arreglat aquest dia tan ofenós, tan maco, per poder-hi venir aquí i gaudir d'aquesta diada. Està passant la gent per aquí, tots, les senyores ja porten la rosa, la majoria, molts coneguts, moltes cares conegudes, i estem també a l'espera que vinguin les autoritats. Les autoritats que voldrem que ens donin també la seva impressió sobre aquesta diada. I de dir-vos que tenim els micros oberts avui per tothom que vulgui parlar, que vulgui venir aquí, que ens vulgui explicar coses, però només, només, això sí, avui només es tracta de llibres, es tracta de la diada. Els polítics no parlem de política, ni els deportistes d'esports. Avui és el dia del llibre i la rosa. Aquí a la Fira del Llibre i la Rosa, com hem dit abans, segueix desfilant la gent, tots, com hem dit, també les senyores amb la rosa, llibres, també es compren alguns llibres, però esclar, havíem de començar aquest dia d'avui parlant, doncs, amb qui? Amb el que mana més el poble, el senyor alcalde. Molt bon dia. Molt bon dia. Feliç Sant Jordi. Li diré senyor alcalde, li diré alcalde Seques. Com vulgui, com vulgui. Hi ha confiança també, eh? Sí, sí, sí. No, però avui, com que ens està veient doncs tot Lloret i part de l'estranger, li diré senyor alcalde. I tant, fet. Senyor alcalde, bé, primer de tot, felicitar-los per el dia aquesta parada, això tan maco que hi ha aquí. Sant Jordi ens ha escoltat, ho havia dit abans, ens ha esperat el dia, cosa que a la tarda no sé si arribarà. Sembla que la previsió diu que aguantarà el temps. Bé, doncs que aguanti que deixi fer aquesta diada. I jo, esclar, la gent coneix el senyor alcalde molt, però, per exemple, els gustos del senyor alcalde, com que és un influencer i crea escola... Tampoc. Per cert, ha comprat un llibre avui? Encara no. Ja el tinc, ells alguns, però encara no he comprat el llibre. Bueno, des que he arribat doncs, hem estat una mica doncs, saludant a totes sí. les entitats. Oh, no, si ho he vist, si ho he vist. I encara no ho he comprat. Suposo que per la tarda, després ja començaré a veure una mica més el detall, analitzar, escoltar també els llibres de guàrdia, de confiança, que em puguin recomanar, com fan moltes vegades, quin llibre comprar-me, i segurament em compraré diversos. Diversos. I a més, la tendència que és, llegeixes de tot, o històrica, coses de Lloret, segurament que sí. Sí. Però, esclar, diuen, aquest és el llibre de Sant Jordi, aquest és el llibre que s'ha de comprar per Sant Jordi. Jo no el compro mai, el que diuen que s'ha de comprar per Sant Jordi. Jo compro els que a mi m'agraden, el d'això. Però bé, parlant de tot el d'això, avui, que és el Fira de la Rosa i el llibre, com hem dit, jo veig a passar molta gent per aquí, però llibres no em porten gaires. Què ho fa, això? Creu que pot ser possible que sigui el llibre electrònic, que tothom ja vagi amb el mòbil llegint... Aviam, jo la recepta no la tinc, tot i que ha aguantat, el llibre en paper ha aguantat. Hi ha molta gent com jo i com nosaltres que encara que comprem el llibre en paper, encara confiem en el llibre en paper, el simbolisme i el que ens aporta, i encara aguanta. I també és veritat que ara hi ha molta gent passejant, mirant aviam on comprar el llibre, on comprar la rosa, però sí que la gent es va animant. Ara parlava també amb una llibreria que em comentava que el ritme és bo. També la gent moltes vegades tendeix a comprar més per la tarda, quan surten de la feina o quan van directe a comprar, però segurament avui serà tot un èxit. Avui és un dia molt important per totes les llibreries, per tot el teixit literari de Catalunya, per tota la gent que hi viu i treballa, i també tot el valor cultural que aporten els llibres. Així que esperem que la gent compri, regali, llegeixi i creixi com a persona. Perfecte, perfecte. Ara m'has fet un discurs d'alcalde. No, a mi m'encanta. Però hi ha una altra cosa que volia preguntar, que m'han preguntat a mi, perquè, esclar, ara jo el sé, jo no soc influencer, però esclar, la gent... Tu que estàs a la tele, que et dius això, com s'ha de fer perquè l'Ajuntament publiqui un llibre? M'he preguntat d'altra manera. Si ara jo escric un llibre, qualsevol cosa, com s'ha de fer perquè l'Ajuntament es faci càrrec de publicar-lo, d'editar-lo? Aviam, en primer lloc, la primera de tot ha de ser un llibre de Lloret, que tingui un valor d'interès públic per Lloret. Vull dir, nosaltres no podem ajudar a tota la gent que vulgui fer llibres, però bueno, no tenim capacitat, però sí que tota aquella gent que fa llibres d'història de Lloret, de memòria de Lloret, que va alineada amb tota la feina que fa excel·lent l'arxiu municipal, entre altres, doncs intentem un cop a l'any
tenim una partida pressupostària, diguem, per ajudar a que es facin aquests llibres que tinguin valor pel poble, això, que deixi la història, que deixi tot el bagatge de tants jugatencs i jugatenques i tantes històries, que quedi per a posteritat, que quedi perquè en un futur els nens i nenes i les famílies puguem llegir llibres que ens recordin el Lloret d'abans. Ho trobo perfecte, perquè l'altre dia encara em comentaven que, esclar, el jovent d'avui no sap... A veure, el jovent d'avui ha de llegir aquests llibres, ha de veure que viu un Lloret d'abans i hi ha un Lloret actual. I aquest Lloret actual el trobo molt bé, ja dic, tenim mitjans per llegir, sí, encara que jo recomano a tothom el llibre. Jo també. La fulla, posar el punt de llibre, és algú fantàstic. Bueno, una altra cosa, perquè anem en temps directe, no sé el senyor regidor, perquè tenim altra gent per parlar. Molt bé. Senyor alcalde, una altra cosa volia dir. Pot adreçar-se, digue'ls a tots els lloretens que ens estan veient, i alguns que no són de Lloret, digue'ls-hi, què recomana per Sant Jordi? Què hem de fer? Sortir, regalar llibres a tothom, fer... Les paraules del senyor alcalde van a missa. I tant, jo el que recomano a tots els veïns i veïnes de Lloret és que gaudeixin del dia d'avui, que vinguin a aquest passeig tan maco que està quedant amb tantes entitats del poble, tantes llibreries, tantes floristeries, i puguin escollir, o que directament t'escolli el llibre que toca, no? Que puguin obrir-se a la literatura, obrir-se a poder gaudir d'una bona reflexió. Jo, com hem comentat abans, no ho he dit, no, però a mi m'agrada llegir una mica de tot, també. També hi ha moments personals, moments també d'aquells llibres que et criden, però sí que és important també que li donem aquesta oportunitat, que busquem temps per la literatura i també que busquem temps per l'amor, amb la simbologia, diguem, de la rosa, no? Que puguem regalar a la gent que estimem una rosa, parar un moment de la nostra apretada agenda i poder transmetre aquest amor mitjançant una rosa, però sobretot a la gent que estimeu i que estimem, i sobretot a la literatura. És molt important la literatura en català, la literatura que us apassioni, continuar llegint, continuar reforçant allò que sou i també reflexionar allò que voleu ser, que la literatura, a cap i a la fi, és obrir portes, i només quan s'obren portes es pot créixer com a persona i com a societat, i el creixement individual de cadascú, de cada veí i veïna, doncs fa que Lloret sigui un poble millor. I també, doncs, aprofitar pel comerç de proximitat, per comprar la llibreria de Lloret, comprar la floristeria de Lloret, perquè això repercuteix a tot el municipi, comprar també les entitats, hi ha moltes entitats de tot tipus per col·laborar-hi, per comprar una rosa allà, també les floristeries allà on un creu, i la veritat és que, com a mínim, doncs, gaudir-ne. La veritat és que per mi Sant Jordi és el millor dia de l'any i hem de gaudir-ne, perquè és un dia molt maco per la cultura, per la nostra societat, per la gent que estimem, i això val molt la pena. Visca Sant Jordi. Visca Sant Jordi. Alcalde, moltes gràcies. El plaer. Ara intentarem parlar amb la senyora ministra de Cultura, molt que bé. Dic jo. La senyora també, Isabel Bernal. Isabel Bernal. Perfecte. Que per mi és ministra de Cultura. I tant. Perquè ja saps que aquestes entrevistes que vaig jo són informals. I ben fet. Que també són informals, però també a la gent li agrada. I no, tant. No tothom és formal, eh? No, és així. Formalitat... S'ha de trencar a vegades estereotips i s'ha de trencar barreres. Sí, senyor. I s'ha de normalitzar moltes coses. I la gent a vegades entén més lo informal que lo formal. Tota raó. Això els polítics hem d'aprendre molt, perquè a vegades ens capfiquem a fer-ho tot massa arreglat i tot molt tècnic i no arriba. I clar, hem de fer-ho més a més i més fàcil, perquè l'important és que arribi la gent. Ja, perquè després diuen que ha parlat bé l'alcalde, o que ha parlat bé. O sigui, què ha dit? Bueno, no ho sé, però ha parlat molt bé. Hem d'aprendre, doncs, aquí. Deures. Moltes gràcies. Deures, també. Altra vegada, gràcies. I ara, d'aquí uns moments, molt bé, tindrem amb nosaltres la senyora ministra de Cultura, que dic jo, mi senyora, que, bueno, ja la coneixeu, perquè ja ha sortit a la tele, que no sé quantes entrades ha tingut i com d'allò, bueno, un èxit total, però serà d'aquí uns moments, eh? Molt bé, ara a veure. Tornem a estar altra vegada en directe, aquí, en la Fira del Llibre i la Rosa. I ara tenim un altre representant de l'Ajuntament, que aquesta vegada una cara ja força vista en aquest programa, tal com raja, però que no ens cansem de que en vingui, que ens expliqui, perquè allò que dèiem de parlar bé, veritablement parla no bé, molt bé. Senyora Bernal, com sempre, jo sempre vostè li sigui còmode. I mi senyora, perquè vostè ja ho sap que sempre serà mi senyora. O la molt ministra, bon dia, senyor Baró. Bueno, anem per feina, Primerament, li han regalat ja la rosa? Encara no, m'han regalat el llibre.
Normalment, a primera hora és un llibre que a mi m'encanta llegir i em fa molta il·lusió, la veritat, els llibres, tinc com una mini biblioteca a casa meva, i la Rosa sol venir a l'hora del dinar. Un bon dinar amb una Rosa ben maca. Amb la Rosa posada allà... Bueno, a veure, serà sorpresa. A veure. El llibre, es pot saber el llibre que t'han regalat? Sí, i tant, Història d'un piano, de Ramon Gené. Aquest dia el vaig veure, el vaig estar fullejant i vaig dir, a veure... ostres, si algun dia li hagués de fer un regal, li regalaria aquest, però ja m'han passat de davant. No ja només perquè parla de música, sinó perquè Ramon Gené és un crac dintre del món de la música, de l'art en general, m'agrada moltíssim, i a part de que la història anirà sobre... Parla molt la història d'Europa, de la música, més enllà del piano. Avui aquí, ho deia abans, he vist a desfilar molt de criatura, que dia, molts de nens, molt d'això. M'ha agradat molt perquè passaven per aquí, estaven mirant, jo els saludava a tots, ells me saludaven a mi, i se'ls veia, és un gran què que els nens vinguin i comencin a veure, comencin a mirar llibres, comencin a mirar coses, i que per uns moments s'obliden del mòbil. Això és fantàstic. Qui ho ha organitzat, tot això dels col·legis que vinguin aquí, que vinguin allà? Hi ha algú? El Departament de Cultura? Han vingut espontàniament? És una mica tot plegat la tradició. El Departament de Cultura organitza el dia, Cultura i Festes organitza el dia, les parades, els permisos, les llicències, ho fem des de Cultura. Però qui vol venir a passejar és lliure. Educació ho té molt instaurat. Els col·legis normalment sempre han vingut i és una feina molt de grup, tothom posa de la seva part. És que és això, perquè ja parlàvem amb l'alcalde de que el jovent d'avui en dia, ja no diem els que venen de fora d'això, jo crec que s'han d'integrar molt a la cultura de el que hi havia abans a Lloret, que sempre la meva feina és de dir les arrels, una de les arrels ho tinguin aquí, I aquests nanos molts veig que sí, veritablement estan, va haver el dia de la poesia, el dia que hi havia aquests nens que varen venir, que sí, que volien saber coses, problemes d'aquí de Lloret, d'aquí dels Jocs. I ara, avui, al veure'n aquí, que passaven tants nens, dic, ostres, és un goig. Els nens petits tenen molta curiositat, necessiten veure, necessiten investigar, informar-se. Arriba una edat que és quan se'ns desconnecten, i ja, doncs, bueno, les tecnologies no ens estan ajudant gaire, passem del dibuixar, del pintar, del remenar els llibres. Jo a la biblioteca que hi veig cada dia, la biblioteca infantil està plena de nens petits, mirant llibres, rebuscant els aveus que els agrada. En canvi, quan anem creixent, anem perdent aquest hàbit. Que és una llàstima, que es perdi. Però, bueno, diu que no hi ha res, no hi ha mal que sent anys dura, i això, les tecnologies són noves, tot és nova, però per mi... A mi personalment, que diuen ara, no em trobaran mai el llibre de la mà. Les pàgines, el fullejar. La meva filla sempre em diu un dia que caurà això pel cap, perquè tinc tot ple de llibres. Una altra cosa que li volia preguntar. L'altre dia vaig veure una entrevista seva, en el cel obert. Sí. Per cert, bueno, és molt fotogènica, aquella fotografia és molt maca. Vaig veure que parlava, esclar, allà parlava... com a ministre de Cultura, El veia, no era allò que... Això de xerratxero que fem molt gran nosaltres. Com a regidora de Cultura, Perquè és el que li també l'alcalde, i algunes vegades ens hem d'oblidar del càrrec i parlar normalment, perquè tots són persones, i els que ens escolten moltes vegades algunes coses que els polítics us traieu de la màniga, aquelles paraules que no ens l'entenen. Digui'm, què vol que li expliqui? Jo voldria que ara me digués... si és avui dient de dir, per preguntar-ho, com tenim lo de l'escola de música i aquell local que ha de ser d'entitats i això, pot dir alguna cosa avui? Ho tenim en vies. Puc avançar fins al punt de dir que hem pensat el lloc, estem intentant que sigui tot, que se'ns posi a favor les diferents circumstàncies, que sigui el lloc adient, que sigui ben situat, una ubicació. Estem pensant els models d'escola de música que seran viables, perquè recordem que hi ha tantes escoles de música com pobles, com ciutats. Hem de pensar un bon projecte d'escola de música, però està i està evolucionant. Sí. O sigui, ho tens sobre la taula. Ho tinc sobre la taula. La idea sempre ha sigut, quan parlem de centre d'arts escèniques, ja ho he dit moltes vegades, és un projecte a llarg plaç. Es comença per la Llavor, que és l'escola de música, i això s'anirà ampliant. Per tant, molt poc a poc i bona lletra, i s'està escrivint. Molt bé, doncs, que s'escrigui i, bueno, si no ho podem escriure abans, escrivim-lo a màquina, però que sigui ràpid i que sigui el més aviat possible. Que ho pugui veure jo abans que m'enterrin el panteó... Abans que m'enterrin el panteó dels il·lustres. Dels il·lustres. Vull que me'l vols dir.
Isabel, ha sigut un plaer, com sempre. Igualment. Poder parlar amb tu. Ja saps que moltes vegades me poso molt nerviós quan te veig, perquè ara que no ens veu ningú diré, m'eclipses. Llavors... jo, amb aquest color tan groc, també. Oh, per això me'l poso, perquè me serveix una mica a mi. Clar que bueno, sí, avui alegria. De groc i de fucsia. Sí. Isabel, aquesta mà, per favor. Molt bona diada. Igualment, i gràcies i que vagi tot molt bé la legislatura. Tot en general, eh? Gràcies. I gràcies per haver-nos atès. Fins a propera. Vinga, fins l'altre. Adéu, bon dia. I ara aquesta vegada tenim aquí amb nosaltres una escriptora, una de les que es posa en el seu llibre avui en les parades. La tenim aquí, ens ha portat els dos llibres que després us ensenyarem, i el que el voldríem, jo li pregunto, perquè és clar, aquí Lloret, aquest Lloret cosmopolita, que ja moltes vegades no ens coneixem tots, jo no el coneixia, ens pots dir... puc tutejar, no? Podem parlar tant, tu igualment. Sí, sí. Com et dius? Em dic Laura García i, bueno, sí, soc de Lloret. Soc de Lloret, de tota la vida. Però és això, que diem, no? Que som molts i de vegades no ens coneixem. No ens coneixem. Però sí, soc nascuda aquí a Lloret. Però bueno, avui és una oportunitat perquè ens coneguin, perquè dic que això és màxima audiència. I a més ens veuen aquí a Blanes, a tots, ben, per tot, inclús a l'estranger. Bé, la qüestió és, quants llibres me deies que havies escrit? Dos, tres? Això són tres llibres. Espera que els ensenyaré mentrestant. És una trilogia. Aquests són dos dels llibres i té una trilogia. Sí, són llibres que... és una història que està ambientada a Lloret, comença a Lloret, acaba a Lloret, i aquest de mig es mouen més, per això aquest, la portada és Berlín, les altres portades sí que són Lloret. I aquest està més ambientat a Lloret. I aquest està més ambientat a Lloret, passa més coses a Lloret i acaben a Lloret. I el primer també, el primer venen a rodar una pel·lícula i venen aquí a Lloret, perquè què millor puesto que per rodar una pel·lícula en un entorn maco que aquí a Lloret. I, bueno, està ambientat, surten molts llocs d'aquí de Lloret, al llibre. Una pregunta, n'has vengut de llibres, d'alguns bastants, pocs? Sí, bueno, no, es venen, es va venent. Els podem trobar en qualsevol llibreria d'aquí a Lloret o en algun... Aquí a Lloret estan a Can Gallissà, estan a la llibreria de Fanals i després a Amazon i tot això. Esclar, no? Amb això d'Amazon... Amazon, doncs... FNAC i tot això també els tenen. Molt bé. Bueno. Els llibres. Llavors, avui, aquí, exactament aquí, a la parada... Sí. És la primera vegada que hi vens, o no? No, aquesta és la... aquí a Lloret, el primer any vaig anar amb Can Gallissà i ara ja hem format un grup d'escriptors de Lloret, que ens diem Lloret Literatura, i l'any passat i aquest he vingut amb Lloret Literatura, que, bueno, això, som un grup d'escriptors de Lloret que posem els nostres llibres perquè la gent els tingui a l'abast, pugui venir, els pugui mirar, ens pugui preguntar, el que vulguin. I ara que dius escriptors de Lloret, més o menys, sí. De quants parlem d'aquesta associació? Nosaltres ara som quatre fixos, però per exemple avui ens acompanya Cristina, que no està amb nosaltres sempre, però ha vingut, vindrà més escriptors de Lloret. L'any passat també va venir un altre noi, en Jordi, que també és de Lloret, també havia escrit un llibre. Van passant, o sigui, som quatre persones fixes, però hi ha molts escriptors a Lloret i que van venint i van passant i porten els seus llibres i s'estan una estoneta, potser després marxen. I esteu oberts vosaltres, allò de que hi ha una persona que no ha escrit mai aquest llibre, però que li agradaria escriure un llibre i voldria que l'aconsellés algú que ja l'ha escrit. Aquests poden venir, l'associació aquesta? Això ens encantaria. És gratuït? Totalment. La informació és gratuïta, no? Totalment. És totalment gratuït. De fet, ara farà com una setmana vam organitzar un cafè literari que era... per conèixer més escriptors de Lloret o persones, bueno, lectors, persones que estiguin interessades en escriure un llibre i vulguin, doncs, alguna informació, que de vegades et sents una mica perdut. Dius, i ara què faig?
o ja l'has escrit i dius, i ara què faig? Editorials, editorials d'autoedició, de coedició, de no sé què, és un món. Ja, ja. I dius, potser necessito algú que m'expliqui una mica. Doncs nosaltres estem obertes a explicar qualsevol que vulgui informació, els expliquem tot això. Perquè, esclar, és allò que es diu que tothom abans de morir ha de plantar un arbre, escriure un llibre, tot això. Però, a veure, el d'escriure el llibre, jo a vegades parlo... Tu has escrit... Oh, jo no sé escriure, jo no sabria. Esclar, tothom diu que no sabria, però poder no sabrà escriure un llibre com aquest. Però un llibre de 20 pàgines, 25 pàgines, segur un opuscle, sí. Una cosa d'aquestes, sí que es segur pot escriure. Sí. I llavors això es pot fer un recull i fer-ne un llibret, que és lo maco també, eh? Tothom té una història per explicar. Sí. Encara que només sigui una, tothom té una història per explicar. I aquesta història que té per explicar pot ser de 500 pàgines com pot ser una història que l'expliquis en 15 pàgines, és igual. Però tothom té una història per explicar i es pot fer. Llavors, si... Bueno, pues, potser és un relat. Jo tampoc vaig començar escrivint això. Jo vaig començar... Jo primer escrivia poesia. El meu cap era la poesia. El meu cap era la poesia. Jo sempre havia escrit poesia. Després vaig fer relats curts. I al final va sorgir la història i vaig... no sabia ni si ho publicaria ni si acabaria el llibre i al final va ser una trilogia. O sigui... Que tot és posar-se. Clar que sí. Ara que me deies la poesia, saps que fem aquí l'any mundial de la poesia? Vam fer l'any passat, ho fèiem per telèfon. Aquest any ho hem fet a la biblioteca, que recitem poesia, es diu El poeta de guàrdia. Sí. O sigui que jo hi era entre ells i es posen allà i llavors tu vens allà, et reciten una poesia així de tu a tu. De tu a tu. Coi, pues, si l'any que ve t'interesses, pot... I tant, això, que en Joan Pau Romaní, que és un dels que ho munten tot, sí. Necessitem que hi hagi gent que s'apuntin per recitar, perquè també hi ha aquell que diu, és que jo no sé recitar. A veure... Bueno, me'n costa una mica. Sí, i a mi també però bueno. Una mica, però jo l'única cosa que els dic, tu no has de llegir, t'has de posar a dins. I tant. És mastegar aquestes paraules que dius, eh? Jo sempre els dic, és que jo t'estimo, si dius és que jo t'estimo, però si els dius és que jo t'estimo, donant-li aquella solvència, sí. aquella sí, cosa. Sí, sí, la, bueno, la poesia no es pot llegir aquesta com, la dic més com practicada, si pots llegir això. Aquesta la dic molt practicada, que t'estimo, perquè la dic a totes les dones, l'estimo. Bé, ha sigut un plaer, però també si vols afegir igualment. Alguna cosa, si vols dir algun, ara que estem amb el micro obert encara... Doncs no. Només això, que qualsevol que tingui inquietud per escriure o vulgui qualsevol cosa relacionada amb la literatura, que vulgui preguntar-nos en algun moment a Llorer Literatura, ens pot trobar a Instagram, ens pot trobar a Facebook, redes socials. I si van a la llibreria Can Gallissà, també... A la llibreria Can Gallissà poden preguntar per nosaltres i sí, quedem. Sí, sí. I quedem si i no, ho expliquem. Si no d'això, si és algú que no sàpiga allò d'Instagram o coses... Però és cap problema, pregunta, després ens ho molt faran bé. Arribar i ja està. Doncs moltes gràcies. A vosaltres. No puc treure la gorra perquè, esclar, me sortiria tot el desespoir. No cal. Moltes gràcies i doncs és un plaer. Igualment. Perquè bé, estarem en contacte. Estarem en contacte. Home, perquè sí. A mi m'agrada molt la qüestió de la literatura i això. I poder un dia que d'aquests podeu venir a aquesta associació en el programa Tal com Raja i us fem una entrevista tots plegats. Doncs perfecte. Au, perfecte. Vinga, encantat. Ape, i a vendre llibres, eh? Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Ara, doncs, hem acabat de fer una altra entrevista. No sé si tindrà de fer una altra més, però la cosa es va animant. I el passeig, cada vegada, van veient més gent, més cares conegudes, més gent que passen amb el llibre i amb la Rosa. D'aquí uns moments tornarem altra vegada. No us aneu. Hem vist l'escriptora i avui tenim aquí una senyora, jo la podria dir que... polifacètica, poder, no? Sí, una mica. Que sí, que fa una mica de tot? Una mica de tot, bueno, sí. Bueno, primerament li deixarem que tu mateixa et presentis, digues el nom, que això és... Allà, en aquesta càmera, que és la teva. En aquesta? En aquesta. En aquesta. Molt bé, doncs soc Rosa Ava, no soc de Lloret, però Lloret és el poble adoptiu, jo vaig néixer a Barcelona, però ja fa molts anys que vic aquí i que me sento a casa meva. M'agraden moltes disciplines
i una d'elles és el dibuix. I sóc urban sketcher, vol dir dibuixant urbà, i sortim cada setmana una o dues vegades a dibuixar. I aquí a Lloret he fet diverses trobades també de sketchers. Bé, el dibuixar urbà, perdona que ens hagi... vulgarment diuen grafiteros? No. No. És diferent. Ah, aquí, nosaltres no sortim a dibuixar al carrer, però no dibuixem al carrer, ni cap paret, ni res. Nosaltres cadascú porta la seva llibreta i una cadireta, i portem normalment amb aquarel·les, cadascú pot fer servir la disciplina que vulgui. Ens assentem davant del que ens agrada i dibuixem allò que ens agrada. Perfecte. I llavors ens trobem després al cap d'un parell d'hores, posem els dibuixos a terra, fem la foto dels dibuixos, fem la foto de grup, i això és una trobada de sketchers. Perfecte. Que és un moviment, a més, mundial, eh? No només està... I llavors això es recull i allà no passa res. Cadascú s'emporta la seva llibreta i allà no passa res. No, ho trobo no perfecte, per això hem de diferenciar el que és, com moltes vegades dic, anar a embrutar una paret. Exacte. Perquè posar allà, però és... No. Doncs fem el d'això. Molt bé. Una altra cosa que també hem de parlar... Porta aquí una samarreta que s'ha de veure. És un dibuix meu, que l'Esther Clemente, de la botiga Esther Clemente, doncs cada any fa, bueno, aquesta és la segona edició, un artista de Lloret, o un dibuixant de Lloret, fem un dibuix i ella els imprimeix en samarretes que després posa a la venda amb una edició numerada i limitada. Mm-hmm. Vull dir, hi ha 99 entre home i dona, hi ha la versió femenina i la versió masculina. I llavors es poden adquirir allà i la veritat és que em va fer molta il·lusió doncs, que em toqués a mi i llavors em va dir Santa Cristina. I clar, jo vaig pensar, l'ermita l'hem dibuixat per davant, per darrere, pel costat. I és una novetat. I en canvi el safareig, pobret, no. I vaig fer el safareig. I el safareig, jo puc dir-te que durant el temps que vas estar a Sant Gudrí, no, bueno, encara soc soci, però el temps que passava més allà, molta gent, havia vist molta gent fotografiant aquest mateix indret des d'aquí. Clar. És que és molt característic. És molt poètic i molt romàntic, per mi, el safareig. Sí, és maco. Són d'aquelles coses que dius, es fan mirar. Es fan i que s'han de conservar. Sí, tant. Una altra cosa que li volia dir, sap que nosaltres ara, amb això del Talcum Raja, fem uns sketchos, fem una història del cavall Bernat de Lloret. Ah, el cavall Bernat. Mira'ls, Fidel Televisió, i els veuràs. Perquè allà que feu dibuixos, podríeu venir un dia i fer un dibuix del cavall Bernat. Sap quina roca vull dir? Sí. La Caleta. La Caleta, sí, que és el carall Bernat. El carall Bernat. Sí. Molt bé, m'encanta. Que també es ve dir el cavall Bernat. Doncs sí, i tant. Doncs un dia podeu fer una trobada d'aquesta allà i dibuixar-lo. Val, i el passaríem per la tele. Ah, vale, perfecte. I perquè ara dintre de poc doncs tornem a fer un altre d'aquestes. Molt bé, perquè jo ara estic fent un taller de sketchers aquí a Lloret, per la gent que, hi ha gent que li agrada dibuixar però no sap el que és un sketcher. I jo el que estic formant com a sketchers. I llavors puc vindre amb els alumnes. I llavors dibuixant perfecte, allà... Perfecte, és això, hem de donar a conèixer la gent i posar-los-hi a l'abast, i que la gent ho entenguin. Clar. Ho entenguin, perquè ara, per exemple, si jo vaig i li dic, vostè és sketcher, molta gent diran... I què és això? Amb aquest menys, això. Clar. Però si dius sketcher és el nom que té els que fem això, que fem allò, exacte, llavors ja s'entén. Sí, però, clar, ara estem amb això dels anglicismes i que totes les coses diuen... que jo no ho trobo bé ni ho trobo malament, però... És la tendència. Un dia arribarem amb un idioma mundial, poder, i llavors... Però, esclar, ara vinc diu un sketcher i dic... I això què és? Me sona algú de scratcher, també, i alguna de les coses d'aquestes, però sí. Bueno, algun projecte nou, m'has dit que teniu... Sempre tenim projectes nous, perquè a través dels sketchers, doncs, fem moltes coses. Pensa que hi ha molts pobles que ens criden perquè si tenen una fira anem a dibuixant allà, perquè la gent també ens veu dibuixar pel carrer i li agrada. Ara el més immediat és aquest dijous que anem a dibuixar a Sant Joan de les Abadeses i llavors el dia 1 anem a Figueres a la fira de dibuix i pintura que hi ha a Figueres. Sí. I llavors també l'Ajuntament ens convida a anar-hi i anirem allà, tindrem una taula amb llibretes nostres en què ensenyarem el que anem fent.
Això és el més imminent. És un gran avanç dintre de lo que diem la sociologia, dintre lo que diem no fer poble, fer ciutat, digue-li com vulguis, però que ens comuniquem nosaltres, a base d'aquestes coses, que no tot acaba amb ximpum, ximpum. Exacte. Puc dir d'altra cosa, també? Volia ensenyar una cosa, però tinc que aixecar-me per agafar-la. Oh, no puc aixecar, no. No puc aixecar. No, si aquest és el senyor regidor... Pot portar el bolso, sisplau? No, perquè ara... La bossa, no, el bolso que està sota la jaqueta. Val. És que vull ensenyar una cosa que jo faig. Es pot veure tot el que ens podem aixecar. Això ho faig jo. A mi m'encanta reciclar, també. I he donat molts anys. Veus, els porto embolicadets. Jo pinto això. Veure, és una pedreta. Uau, ja entren els ocells aquí. Oh, caram. Caram, això és artesania això, pura, ostres, això haurà de veure aquella senyora que ha vist que per allà a la caleta també pot... Ah, sí, són landar, allò és un landar. Allò és un landar? Sí, el landar és col·locar coses que hi ha a la natura sense cap mena de pegamento ni res, que s'aguantin, i són art efímero. I després n'hi ha un altre que també que fa unes, doncs, unes frases d'allà, sí, molt maques, tot allò, la Maria del Roser, que li dic jo, que són molt macos. Aquestes coses a mi m'encanten, m'agraden, és maco. I això, bueno, això és preciós. Doncs pues si t'agrada és per tu. Què diu ara? I tant. Perdó. Moltes gràcies i sap que aquí sempre tindrà les portes obertes. Moltíssimes gràcies. Vinga, a vosaltres. I molta sort amb tot aquest avançament que veu. Molt bé. Moltes gràcies. No sé si tornarem, però potser si tornarem encara alguns moments, perquè això va agafar embranzida. Fins ara. Avui sí que raja, i tal com raja. I tornem amb escriptors, aquesta vegada. Un escriptor i de Lloret. Un escriptor de Lloret que el coneix, bueno, el coneix tothom, i, però potser hi haurà algú que no el coneixerà. Qui és? Si us parlo d'en Franc, en Franc, sí, per en Franc Fuster, Franc del Relicari, en Franc, però aquest és el Franc jove. Aquest és l'escriptor. L'escriptor. Jo voldria que ara en Franc, perquè després diuen que ho dic tot jo, que en Franc ell mateix es presentés com faran aquí. Digue'ls, ara que t'està mirant aquí mig món, digue'ls qui ets, què fas, què te digues. Bé, jo sóc licenciat en turisme, també tinc estudis d'humanitats a la UOC, però el meu hobby des de la meva adolescència era tot el tema dels templers, els càters, el grial, i tinc una extensa biblioteca sobre això. I aquest és el meu hobby, i he aconseguit fer una novel·la de 700 pàgines on el protagonista se'n va a Montserrat perquè s'acaba de divorciar, que és el mateix que em va passar a mi, que me'n vaig a Montserrat també, i després de 3 dies passejant allà amb un monjo i analitzant la història de Catalunya, mites i llegendes, els Illuminati, l'Opus Dei, tot el que són temes d'història de Catalunya, i després, quan baixa de Montserrat, li diuen que és descendent de Jesús, ell és les generacions, descendent de Jesús i Maria Magdalena. Amb la qual dius, coi, això és la sang real, no? La sang real, sí, sí, la sang, sí, del rei, el rei Jesús és rei, si no hagués hagut a l'imperi romà, li hagués tocat amb ell ser rei. I llavors, per això ve d'aquesta sang real, aquesta realesa. I després d'aquí, la família conserva un manuscrit de puny i lletra de Jesús. Aquest manuscrit de Jesucrist és el que surt al final del llibre, que és un missatge d'amor, i aquesta és una mica a grans trets de què va la novel·la. Bé, doncs és una cosa que... tu diràs que això de templers i càters i això està agafant molta embranzida. Sí. La gent s'interessa molt per aquestes coses. Clar. Perquè era una cosa que fins ara, a veure, fins fa un temps això ho desconeixia tothom. No, clar. Sí que havien sentit a parlar dels templers, però veien aquella pel·lícula que sortia amb el creu, però qui eren els templers, què feien els templers, els templers estaven aquí, estaven allà, havien estat a Catalunya. Doncs aquí en el llibre aquest, que jo ja dic, jo ja l'he llegit, aquest llibre parla sobre tot això, i ja dic, molt ben documentat, això sí, molt ben documentat, molt ben escrit,
i jo recomanaria a tothom, encara que no digui, bueno, és que jo amb aquestes coses no hi sóc un iniciat, que diuen. Bueno, comença a iniciar-te. És que en el 1947 es va descobrir els evangelis de Nag Hammadi, que és l'evangeli de Felipe, de Maria Magdalena, de Santiago, tota una sèrie d'evangelis escrits en el segle I, a l'època de Jesús, en arameu. Aquests són els autèntics, els de veritat. Els canònics, Mateu, Lucas, Marcos i Juan, són afegits que es van escriure 300 anys més tard. I llavors el Vaticà va dir que aquests són els bons. I clar, si mires, per exemple, et faré només un exemple. Quan diu que Jesús va caminar sobre les aigües, sobre és en grec, però en arameu ficava en les aigües. Com anar a Santa Cristina, tu pots caminar amb aigua fins als genolls i no t'enfonses. Però és molt diferent de caminar sobre les aigües. O el miracle de l'aigua i el vi. Hi havia pòsit a sota que la qui fica més aigua es torna a convertir vi. Hi ha moltes coses que no ens han ensenyat. I això s'ho reflectit en aquests evangelis gnòstics. I llavors estem sempre amb aquells dilemes, qui és veritat, qui no és veritat, qui no és veritat, però ara estem en una època que la gent més o menys pot triar, sí, pot sí, veure, sí. Pot conèixer, pot dir, a mi m'agrada això. Clar, van passar molt de temps que no això era així perquè era així. I d'aquí no passem. Però ja dic, jo són temes que m'han agradat molt. He estat, per exemple, el dels càters. Mm-hmm. Els càters, els castells càters d'aquí, jo hi he anat a Montsegur, he anat a Caribús, tot allò, Reina de Xató, tot això, ho he voltat, i em diran, què hi veies en allà? Veia i sentia. Sí, sí. Perquè una de les meves creences és que quan vas a un lloc, allò et llama l'atenció, sí, et dius, ostres, sento una cosa. I d'aquí les matances que hi havia hagut. És el que dic jo, dic... Ho has sentit, ja les orelles podríem sentir moltes coses, però s'ha de saber escoltar, igual que la vista s'ha de saber mirar. Sí, sí. I s'ha de saber llegir. Sí, i tant. Perquè si un va en un lloc d'aquests i no s'ha documentat una mica, dirà, què veig aquí? Quatre pedres, un castell, no veig res aquí. Pues aquí tenen l'oportunitat de documentar-se. Tens algun altre projecte, ja? Cuidar els meus pares. Bueno, també és un gran projecte aquest, és un gran projecte. Però bueno, aquest, i jo ja dic, el recomano que la gent que el llegeixin, que els agradi, tant si els agraden aquestes històries com si no els agraden. Però tot és història i tot és cultura. Sí, sí. Frank, molt bé. Moltes gràcies a tu, que tinguis molta sort amb la venda i que quan tinguis un temps que te segueixis cuidant els teus pares, però que puguis pensar en alguna altra cosa... Ja ens hi tornarem a posar. I pensa que també... Potser no has anat tan lluny, perquè aquí a Lloret també hi havia algunes coses. Sí, sí. Hi havia algunes coses d'aquestes, Busquem famílies que tinguin alguna relació... Aviam, si surten... Per exemple, la meva. Busca un dia el cognom Pujós a veure d'on te sortirà. Sí, és veritat. Jo em faig la broma... Ja sé que Frank vol dir veràs lliure i no sotmès a servitud ni impostos. Ah. I ve precisament d'aquesta zona del Languedoc, del Sí, sí. I d'allà ve... Pues jo, mira, el cognom Pujós, jo vam anar a Auch, a França, i pensant a veure si en trobàvem algú, perquè ens van dir que n'hi havia allà, i bueno, resulta que mig poble es diu Pujós. Sí, Pujós. Frank, merci, gràcies per haver vingut, i a vosaltres que ens esteu mirant. No sé si tindrem alguna altra entrevista, alguna altra cosa, però de moment tornem a donar pas a publicitat. Fins ara. De nou amb vosaltres. Bé, el degoteig de personatges aquí no para. No para. Hem començat per l'Ajuntament, entitats, escriptors, i ara avui si haguéssim de dir com anomenarem en aquest senyor que tenim ara aquí, pues li podríem dir que és una persona que la trobem per tot. Santa Cristina, sardanes, èquids. Jordi Roques, benvingut aquí en aquesta entrevista de Tal com raja, que ja saps com va la cosa aquesta de Tal com raja. Sí, Tal com raja, perquè m'has escafat aquí el vol. Les coses fan així. Abans teníem baixada tancada, però com que ara ja comença a rajar, doncs raja, que ens rajava en Jordi Roques aquí. En Jordi Roques de què ens parlarà? Es pot parlar de tots. Precisament, una de les coses seria Santa Cristina, ja que teníem el tema aquest d'ara, de Santa Cristina, amb la camiseta aquesta que s'ha fet. Tu sabies alguna cosa d'això? Havia arribat que es feia una amb la Fontana de Trevi de Santa Cristina. Em va arribar ahir. Me'n vaig enterar ahir. Veus? És que, bueno, és allò que tenim de comunicació aquí, que a vegades tantes coses no ens n'entenem. Però l'has vist a la samarreta? Em vaig veure una foto. No l'he vist al natural, però bueno,
gràcies a que la gent tenen idees, les coses avancen. I no, crec, em sembla perfecte. I crec que és una cosa que és de molt bon veure, perquè és un lloc que ara parlàvem precisament amb la dissenyadora i me deia, diu, és que és una cosa que la gent fotografia a l'ermita, però això s'ho deixa, dic, bueno, s'ho deixa. Jo he vist molta gent fent fotos allà, eh? Mare de Déu! Perquè és un lloc característic, ja, i em sap molt bé que inclús algú il·luminat havia parlat de treure-ho, allò d'allà al mig, sí, com eh? No, i mira, precisament, ahir que hi vàrem estar allà treballant-hi, ara està esplèndid, perquè està tot aquell no sé quina planta és, allò, tu que ets sí, botànic, sí, ho deus saber-ho, està florida, eh? I fa un goig impressionant. I és especial per fer fotos. Allò hi ha de quedar-hi allà, allò hi ha de quedar-hi, ja ho crec. Doncs el de Santa Cristina, ja la gent més o menys ja se m'entaran, ja passaran les coses, però la fira d'avui, com ho veus en altres anys? Veus més gent, veus menys gent? Jo no veig molta gent amb un llibre a la mà. Bueno, t'hi veig a tu, però veig passar molta gent i no veig el llibre. Aquí m'han dit que poder estar esperant a la tarda, que avui venen, després a la tarda vindran, i allò, i parlàvem, el senyor alcalde, del llibre digital, que jo dic, bueno, pot anar molt bé, però jo, la veritat que... Mira, jo prefereixo el llibre de paper, què vols que et digui? Sí. Digues que estem antiquats, digue el que vulguis. Però el llibre de paper és una altra cosa, jo prefereixo el llibre de paper. A mi el llibre, i si em convé, torno enrere, poso un punt de llibre, és un cerimonial. Bé, podem dir el llibre que has, podem ensenyar el llibre que has comprat tu? I tant, sí? I tant. Mira, el senyor Jordi ha comprat aquest llibre, que és d'en Ramon Jané, Història d'un piano. Sí, me l'han dit la senyora regidora de Cultura. No, no ho fotis. I senyora, també li han regalat. Li han regalat, sí, m'ho ha dit. L'he trobat i m'ho ha dit. Piano, veus? Què anava a dir? Digues. En Ramon Jané és un gran comunicador i un home que sap explicar les coses i que s'entenguin. I, a més, com aficionats a la música, aquestes coses els hem de seguir. Clar, és que, a veure, i més això, ho has dit tu ara, que s'entengui, perquè moltes vegades jo, la veritat és que llegeixo alguns llibres i unes paraules i me les tinc que, fins i tot que fa el diccionari, perquè dic, a veure, això és correcte, perquè surten aquestes paraules noves que jo potser sí són correctes, però que no es fan servir, com parlem normalment, no estan en ús. Eh? I llavors si llegeixo una cosa que em acaba de llegir dic, a veure, torno a començar a veure què hem llegit. A veure què hem llegit. Una cosa, no vull dir que no hi hagi de ser-hi, però fem una mica planer també. Que, no, perquè per tothom, això aquest home escriu molt planer, no va en tecnicismes, que és el que tu dius, el tecnicisme és llavors la gent s'hi perd. I a més escriu molt amè, que t'enganxa. Això agafes aquell llibre i volguent anar a poc, sí, amb 4 o 5 dies te'l menges. Vulguen anar a poc, perquè són aquells que dius, ostres, una mica més... Exacte, t'hi poses i com te'n dones compte, has llegit 5 pàgines. I que no cal llegir-lo així de través, llegir-lo ben llegit. I pensar en el que has llegit. Sí, pensar en el que has llegit. Una altra cosa, perquè esclar, som en directe i tenim el temps cronometrat. Jordi, ara m'ha vingut el cor, per molts anys. Ah, gràcies. Jordi, ostres... Moltes gràcies. Veuràs... Tinc el cap a tants llocs. Home, esclar, menys aquí... Ets un crac, i els cracs teniu... Hem de donar cap a tot. Una cosa, ara que tenim aquí, la plec de la sardana d'aquest any, perquè després la gent diran que no se n'enteren. Explica'ns on es fa, perquè molta gent encara me diuen a Santa Cristina faran la plec, i jo dic, no, a Santa Cristina es fan aquí, no? Sí, la plec, l'any passat vam voler fer una prova, fer-lo aquí, perquè la gent no s'haguessin de desplaçar. Per mi el lloc ideal és Santa Cristina, partim d'aquesta base, però vàrem decidir fer una prova. Com que l'any passat la prova no ens va funcionar perquè ens va ploure a la tarda i no sabem la tarda com va anar, aquest any ho vàrem voler repetir. Amb l'Ajuntament ho vam parlar, amb la regidora, amb de l'Emus, de tota la gent que es cuida de temes d'aquests. I aquest any es tornarà a fer aquí. Tornar a fer aquí a la plaça de la Vila, la Flama de Ferrer, la ciutat de Girona, la principal del Llobregat,
i a la tarda, en vez de la flama de Farners, hi haurà la principal de la Bisbal. Mm-hmm. Repetim la jugada per veure si funciona bé. Per cert, perquè això es va fer amb la idea de que molta gent que no es pot desplaçar allà perquè ja han de menester un cotxe o el que sigui, doncs ho puguin disfrutar-ho. Sí. Per cert, ara que dius la principal del Bisbal, i que és maco que la gent ho sàpiguen, ha vingut en Serrat, en Quim Serrat, sí, que m'ha dit que diu que el seu fill toca amb la principal del Bisbal. Sí, sí, ens hem saludat amb en Quim. Fiscorn, no? Sí, toca el fiscorn. És una de les coses d'aquelles que diuen, ostres, s'ha de saber perquè la gent que vinguin aquí veuen la principal del Bisbal, ah, mira, quin és el de Lloret? Aquell és el de Lloret, eh? Sí, sí. També propaganda de Lloret. No, vull dir, en Gerard Serrat ja està ben afincat a la principal del Bisbal. Sí, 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 no, jo ho he sentit a dir. I és un gran fiscornaire. I ara amb l'escola de música, no vegis. Això serà un domen. I portant també, el dia 30, el vespre abans de l'1 de maig, hi haurà, per problemes tècnics, no l'hem pogut fer el dissabte, el dia 4 no l'hem pogut fer, el dia abans de l'aplec, farà un concert, això els refredats de primavera. Es farà un concert amb la ciutat de Girona, serà el dia abans de l'1 de maig, el vespre abans, ja. Que fan un muntatge d'homenatge a la Núria Feliu. Ah, sí, ho he llegit. Molt interessant. I la que ve és la seva filla, canta la seva filla. No, és una neta. És una neboda, es diu Feliu també. I on te'l fan aquest concert? En el teatre. Teatre Nacional? Sí, el Teatre Nacional. Nacional de Lloret, eh? Com que no el podíem fer el dissabte, que a nosaltres ens interessava fer-lo el dissabte, però per uns problemes que hi ha hagut no es pot fer el dissabte, el farem, s'ha canviat de dia i es fa aquest dia. Interessant, a la gent els agradarà això. Clar, jo el vaig veure l'any passat que va venir a la ciutat de Girona. Sí, que varen fer concert aquell de corda, que això sí, que dirigia el parent Molero. I en Molero, sí, sí, el Molero és el que ha preparat aquest espectacle. Ah, sí? I també serà aquí? Sí, home. Hombre, ja, doncs ja, sí, home, ja anirem a saludar la família. Ve-lo a saludar, que estarà content. Doncs, fixa't una cosa, Jordi, ja has vist l'ambient, veus que tenim ara aquest mitjà, que de la manera que es fan tantes coses a Lloret, i jo a vegades els dic, mireu, els programes la gent no els llegeix. No tothom està connectat a internet ni d'això, però això de la caixa tonta, és un mitjà que tothom el miren, i saben que sempre estem oberts a que vingui la gent i que digui, fem això, això, això i l'altre, eh? I que la gent ho sàpiga. Sí, sí. Bé, ara, mira, ens han dit que ens ha arribat una cosa que hem demanat fa estona. Els amics del cinema ens han portat el nostre emblema. El nostre emblema. El porró. Un moment, senyora, que ara parlarem amb vostè. Senyor Jordi, l'hem d'acomiadar, si té alguna cosa més per dir. No, està tot bé. Doncs està faci el traguinyol, que no hi ha res millor que el bon xampany amb porró. Cava, en aquest cas, eh? Cava, eh? Molt bo. Molt bo, eh? Molt bo. Dels amics del cinema. Penseu-hi, que també hi són els amics del cinema. Ostres, ara no sé si es pot veure el treball. Ara, però, clar. Bueno, ja l'hem fet. Jordi, gràcies, encantat, a llegir, i ens veurem a cada lloc que tu hi ets, i jo més o menys també soc d'allò. Molt bé, Miguel, per això, ens hi trobem. Miguel, bona festa. Igualment. Adéu. Adéu. Adéu, adéu. Una altra entrevista, no sé si en farem més o no en farem més, però ara que ens han portat aquí una mica de gasolina, d'aquesta amb bombolles, potser encara podem entrevistar algú més. Però de moment, tornem a lo nostre, a la publicitat. Fins ara! Bé, abans ha vingut aquella senyora que ens ha parlat de literatura, de llibres, però es veu, esclar, s'ha deixat alguna cosa en el tinter, aquest tinter que escriuen, s'han deixat algunes coses, per això, per sort, tenim avui una altra senyora, ara, en aquí, que ens acabarà de redonir algunes coses, alguns flecs que s'ha deixat pendent, com ens parlarà d'una revista. Però no us ho diré pas jo, us donarà ella, que aquesta senyora és l'autora també d'aquest llibre. Mireu-lo.
El llibre que està a la venda el podeu aconseguir, podeu tenir-lo avui aquí. Bé, i ara ja, sense més preàmbuls, deixem que la senyora que tinguin aquí, aquesta senyora guapa, simpàtica, ens expliqui, ens presenti, digui qui és, què fa i es parli d'aquesta revista. La càmera aquesta és tota seva, aquesta senyora és tota seva. D'acord. Digui. Hola, muchas gracias por invitarme a estar con vosotros. Y bueno, pues sí, este libro es el último que he publicado, Tiempos oscuros para emigrar. Y lo bueno, junto a muchas escritores y escritoras que estamos en la parada de Lloret Literatura, en Lloret de Mar, pues podrán encontrarlo y disfrutar de su lectura. Pero si es verdad que antes ha estado aquí mi compañera Laura y ha hablado de nuestro grupo de Lloret Literatura y tal, pero si es verdad que se nos ha quedado en el tintero hablar un poquito de una revista digital cultural que lleva ya un año y la verdad que tiene muy buena aceptación en todo lo que es las redes sociales por donde la promovemos. Es gratuita, la estamos publicando en plataformas gratuitas porque nos gustaría que cada vez sea más gente la que tenga la posibilidad de conocer, ¿no? Porque no solamente es literatura, hablamos de todo el arte. Lo mismo hablamos de música, que de teatro, que de cine. Tenemos muy buenos colaboradores que hacen un trabajo genial y la verdad que estamos muy orgullosos de la aceptación que está teniendo. Perfecto. Y ahora yo le agradecería una cosa. Usted me dice por las redes sociales, y gratuito. Pero claro, hay mucha gente, yo el primero, que cuando me ponen el móvil delante, yo veo allí cosas y hay mucha gente. Es decir, no lo dirán porque dirán, no, yo sé, pero no sé. ¿Cómo tiene que hacer una persona ahora que quiera ver el programa este, digital? ¿Qué tiene que hacer? ¿Tiene que entrar en algún sitio especial, en el YouTube? Sí, bueno, lo pueden encontrar tanto en Instagram como en Facebook, como en Twitter, como en un canal de YouTube que yo dirijo, que se llama El Mágico Viaje del Escritor. Ahí podrán encontrar los enlaces a las plataformas gratuitas, porque hay un par de plataformas que estamos utilizando para que el lector tenga la posibilidad de acceder. Y hay una de las plataformas que es muy curiosa y a mí me gusta porque, bueno, ya que por ahora no es posible hacerlo en papel, que se lo tenemos en mente, pero sí es verdad que es una plataforma que te lo hace como que pasa la página y te hace, bueno, ya, bueno, por lo menos te lleva un poquito a tener el libro. La sensación de que estás leyendo el libro, sí. No, creo que lo irán perfeccionando y dentro de poco incluso se verá el olor del papel. La magia de tener el roce papel. De la mano en el libro. Sí. ¿Y esta revista digital habla solamente de literatura o hay algunas otras cosas? No, abarca todo lo que es el arte en general. ¿Todo lo que es el arte? El teatro, el cine, la música, la pintura, la escultura, la literatura, evidentemente. Pero abarca todo lo que es todas las artes, ¿no? Todo lo que un artista puede crear. Y lo hacemos en entrevistas, en reseñas, en promocionar. Pues eventos, nos gusta mucho mostrar los eventos, todo lo que nos va llegando de eventos que hay, no solo en España, porque es una revista, claro, la hacemos en castellano porque así es una. Extendemos, la difusión es mucho más grande cuando podemos hacerlo Latinoamérica, ¿no? Entonces, claro, son millones de personas las que tienen la posibilidad de descubrir, por ejemplo, San Jordi, como hemos hecho la promoción en este último número, como siempre hablamos de la historia de diferentes puntos del mundo, porque lo mismo a lo mejor hablamos de un escritor argentino como de un director de cine. Por ejemplo, también tenemos muchas ganas de tener a vuestro compañero que lo tenemos ahí, ya lo tenemos anotado, ¿no? Para hacerle una entrevista y bueno, nuestra ilusión es esa, ¿no? Y, y que a base de estas revistas se pueda reunir un poco todo lo que es el mundo cultural, sí. Porque claro, es que muchas cosas se desconocen. Hay algún, dicen, un escultor, ¿en Lloret hay algún escultor o escultora? Sí.
Sí, sí. Y hace poco, sí. De Alex, ay, ya no recuerdo, no lo quiero decir mal, pero bueno, es un señor de Barcelona, pero que él reside aquí en verano, y dibuja genial, y ella hace su pequeña exposición, y le hicimos una entrevista, y en ocasiones mostramos sus láminas, y es un encanto, y es un artista como la copa de un pino. Hay muchos, sí. hay muchos. Y desconocidos. No, él no es que sean desconocidos porque digan quién es ese, sino que la gente, y ahora estamos hablando de Lloret, hay tantas cosas, sí, que, como nos han dicho, se intenta unificarlo todo, sí, tener un local donde de encuentro, de hablar, de todo, pero ahora mismo preguntamos aquí a alguien qué pasa, oiga, usted ha oído hablar de la agrupación esta literaria que tiene un... No sé. Bueno, pues hemos aprovechado hoy que tenemos aquí la gentileza, que tenemos las cámaras, para poder hablar, para poder darlo a conocer a la gente, y además hemos tenido la oportunidad de sacar esta magnífica vista, esta cara preciosa que tenemos aquí delante. No. Señora, ¿tiene alguna cosa más por decir? Puede, pues yo sí, puede, ahora que tiene toda la cámara suya. Muy agradecida porque sois geniales, porque estáis siempre pendientes de dónde podéis ayudarnos para dar difusión a lo que hacemos. Y animo a todo el mundo a que pase por este bonito paseo, bueno, claro, hoy, porque está precioso. Y que venga. Y como siempre, saben que tenemos, nosotros estamos abiertos a todo el mundo. Y ahora, lo que sí le hago pasar el trago que tiene, que el símbolo del programa, el tal com raja, por aquí raja, y el cava. Sí, bueno, hace mucho tiempo que no bebo en porrón, no sé. Bueno, esto es como la bicicleta, no se olvida nunca. Bueno, a ver. No se ría. Bueno, no estamos después de tanto tiempo. Bueno, ha ido bastante bien. Y ahora aprovecho yo también para hacer... Ah, me caro, así aprendo, que yo creo que es mucho mejor que yo. Yo nací ya con el porrón en la mano. Bueno, yo creo que es algo que se está perdiendo y no se debería de perder. Yo, mire, estas cosas hablaríamos largo y tendido sobre esto. Antes, las fiestas, se bebía el cava, entonces se bebía un champán y el porrón. Sí. Por dos cosas, y creo que lo he dicho algunas otras veces. Primera, porque no habían copas de cava. Sí. Entonces lo ponían al porrón por esto y porque se bebía menos. Claro. La copa club, en cambio, duraba más. Es un sorbito. Y yo todavía, según alguna vez voy a algún restaurante, a algún sitio, les pregunto, ¿porrón tienen? La mayoría no tienen no porrón. No tienen. Cuando yo creo que es una cosa que tendría que estar. Sí. Un porrón, pero... ¿Sabes? Y además hay tradiciones. Tradición. Y eso es muy importante, es conservarla. Yo siempre con el porrón. Además, no soy de Granada, pero es un porrón periquito, porque soy un periquito, ¿eh? Señora. Con detallito. El detallito siempre tengo que ponerlo. Muchas gracias. A usted. Y estaremos al tanto de la cultura, cómo va, el programa digital. Me tendré que hacer, esta señora regidora me hará un cursillo para que pueda verlo. Muchísimas gracias. Bé, doncs veieu que això es va animant. No sé que haurem d'acabar perquè també hem d'anar a dinar, perquè si comencem fent traguinyols i no els porten res, potser ens porten ara alguna safata de dolços o un pica-pica, alguna cosa d'aquestes. Ens veurem aviat, doncs. Va, seguim, perquè seguirem avui, a la tarda, demà, sempre. A Fitel Televisió veieu el tal com raja. Fins ara. I segueixen passant aquest degoteig que deia abans, ara ja s'ha fet un raig, ara ja raja el tal com raja, i ara anem variant de gent. Avui, ara, aquí tenim una noia que jo, com l'he vist aquí, dic, jo el conec, jo t'havia vist, però el que passa, quan coneixes tanta gent, però hi ha algunes cares que em queden més, i més si ja és d'una noia, si és guapa, si és d'això, si és vistosa, encara me queda més. I la que tenim avui aquí, ja la podreu veure ara a la càmera, de veritat, són d'aquelles aquelles cares que la càmera els estima. O sigui, la càmera els estima. Bé, a veure, jo et mig conec, ens hem trobat algunes vegades per aquí, inclús podríem parlar, però molta gent d'aquests que ens estan mirant no et coneixen. Qui és aquesta noia? Què fa? És d'aquí Lloret?
que fa, el que es dedica, doncs això és el que has de dir. Dóns-li l'afiliació, ara aquí en aquesta càmera. Molt bé. Qui ets? Digue'm què ets. Doncs jo sóc la Marta Robles, sóc una noia que té 27 anys, sóc de Lloret de tota la vida, i bueno, ara sóc pedagoga de l'associació Punt d'Equilibri, una associació que està aquí a Lloret, que és sense ànim de lucre, i treballem amb alumnes amb dificultats de l'aprenentatge. Llavors nosaltres doncs, fem tot el tipus de reeducació pedagògica, fem gestió emocional, fem tècniques d'estudi, fem reforç, totes les activitats per ajudar a tots aquells alumnes que es troben amb alguna dificultat de l'aprenentatge i els hi facilitem una mica la vida a ells i a la seva família. Ja, i això què s'ha de fer per poder venir aquí la persona que té algun, això que dius, dificultat d'aprenentatge, s'ha d'inscriure en un lloc, s'ha de pagar, com... Perquè ara jo, per exemple, et dic, mira, jo et portaré el meu germà, el meu fill, el que siguin allà, eh? Pot entrar qui vulgui demanant-ho o s'ha de pagar, s'ha d'inscriure, com ho feu? Doncs mira, nosaltres treballem tant amb famílies que venen pagant la seva quota com amb famílies que no tenen recursos, llavors Punt d'Equilibri es fa càrrec d'aquesta beca ja. I els hi dona aquesta oportunitat. Llavors, qualsevol persona que ho necessiti pot venir al nostre centre, que està situat a l'Avinguda de les Alegries, i pot venir, demanar informació i depenent doncs, dels objectius o de les necessitats que tingui, doncs l'assessorarem una miqueta. Llavors, si són famílies que es poden permetre, doncs tenim una quota molt ajustada perquè som una associació. Si són família que tenen doncs, dificultats socioeconòmiques, doncs nosaltres hem fet càrrec. Per això estem en llocs com avui a la Fira de Sant Jordi, per poder vendre i recaudar una miqueta i poder invertir en projectes per a aquests alumnes que ho necessiten. Sí. Perfecte. I a més de coses que ara parlàvem també d'internets, de VIPs, d'aquestes coses, teniu també alguna pàgina, algun lloc que la gent pugui consultar-ho? Sí, nosaltres tenim tant Instagram com pàgina web i també tenim Facebook. Allà podeu veure totes les activitats que fem, els projectes que portem endavant, que fem a la nostra associació, si estem doncs, en diferents llocs com per exemple avui. Fem també extraescolars de les escoles, que és un dels projectes que ens serveix per reinvertir en els nostres alumnes de l'associació i allà podeu veure i buscar tota la informació. Tenim doncs, número de telèfon, tenim e-mail i qualsevol persona que vulgui posar-se en contacte estarem encantades de rebre'ls. I si volen venir personalment allà per informar-se, teniu obert quins horaris feu? Nosaltres fem de dilluns a divendres i obrim a les 11 i tanquem a les 2 de la tarda i després obrim a les 4 i marxem a les 8. Perfecte, i poden venir allà sense cita prèvia, exacte. Només per informar-se. Exacte, perquè i sense ara, cap compromís. Ara tot va per cita prèvia. Bé, i a mi m'han xiulat les orelles que, a part d'això, també fas alguna cosa en el món de l'espectacle... Podem dir-ho això? Sí, i tant. Sí. Doncs jo des de petita m'agrada molt el flamenc, m'agrada molt ballar sevillanes, ballar rumbes, ballar de tot. I bueno, vaig aprendre una mica les sevillanes així de carrer, però ja després vaig voler especialitzar-me una mica i estic doncs, fent classes de flamenc amb la Carolina Villegas. Ah, me sona aquest nom, la Carolina Villegas me sona aquest nom, sí. Sí que, bueno, potser ens veu, Carolina... Hem de parlar un rato, jo, eh? Val. Sí, sí, és que tenim unes coses per tocar. Bé, no, doncs, aprofita, si ara vols dir alguna cosa més, la parada aquesta que teniu, la tindreu oberta tota la tarda, també, no? Sí, exacte, nosaltres doncs... portem aquí des de les 9 del matí, estarem fins a última hora, i doncs estem venent tant roses com llibres de segona mà, i també tenim manualitats que han fet els nostres propis alumnes, doncs, per un euro, i podeu col·laborar amb la nostra associació. Em sembla perfectíssim. I, bueno, i crec que hem lograt que avui aquí, a part de tu, ha hagut una sèrie de gent que no dic que siguin desconegudes per tothom, però que el gran públic, aquell públic que mira la televisió, aquell públic que això, ja, com he dit abans, hi ha tantes coses aquí a Lloret que molta gent no ho saben. Aquestes associacions, tot això, no estan enterats. Eh? Molts, doncs, és bona que se n'enterin, i que aquesta tarda, si no plou, que passin per aquí i que vinguin aquí a deixar el donatiu. Jo, com que no tancareu, ara també com que vam d'aquí vindré cap allà. Molt bé. Bé, si tens alguna altra cosa més per dir... Bueno, no, agrair-vos que ens convideu a aquesta xerradeta de Tal com Raja i, bueno, esperem que tothom ens hagi pogut conèixer una miqueta i estarem encantats de qualsevol persona que necessiti del nostre suport. Nosaltres estem aquí a Lloret per col·laborar i contribuir amb el poble.
Molt bé, perfecte, que tingueu molta sort. Jo us agraeixo i us admiro a tots els que feu aquest treball, eh? Però molt, molt, eh? I animar la gent, eh? Que hi vagin, que ho mirin, que ho facin, que col·laborin. Eh? Exacte. Perquè tots hem de fer una pinya. Tampoc hi ha prou amb el que el dia de Sant Jordi es vingui a comprar un llibre, una rosa. Sant Jordi, a part que és el dia principal, hauria de ser Sant Jordi tot l'any. Tot l'any és Sant Jordi, tot l'any és festa, tot l'any s'ha de col·laborar amb aquestes entitats com la que esteu vosaltres. Sí. Va, que permeten amb aquesta mà, jo faig el petó de l'Antonet, que dic jo. Gràcies. Gràcies a tu. Vinga, doncs, ara acabem amb aquesta cara de mà que avui que tenim aquí i dius que tornem a la publicitat. I penso que per aquest dematí, no, me diuen que no hem acabat encara, encara farem alguna cosa més, però esperem que el nostre regidor, director principal ens vingui, que penso que ens ha de dir alguna coseta. Venim d'aquí uns moments. Gràcies. Bé, ja us ho diré, que tornem una vegada més perquè faria més repetitiu que alguns polítics. Però, ai, no, que avui no podem parlar de política, de parlar de llibres i roses. Però avui, el que ara tenim aquí, que ha convidat que tenim aquí, no sé si la gent el coneixeran o no el coneixeran, però, esclar, té més càrrecs, bueno. Mira, ja veiem si serà la senyora Antònia. La senyora Antònia, digue-li que no, ara no. Bé, sense més preàmbuls. Tenim aquí el senyor director d'Amics del Cinema, president, a tots els càrrecs que té, el senyor Isidor Llorca, ben conegut de tots. Molt bon dia, senyor Salvador. Primerament, deixem-te dir gràcies als Amics del Cinema per haver-nos proporcionat el líquid d'Esporro Periquito. Bueno, tu saps que a mi, com a Amics del Cinema, posar el porró m'agrada, sobretot si és periquito, m'agrada tres vegades. I bé, bueno, estem aquí per parlar una miqueta de cinema. Tot el que has dit, de càrrecs, tinc molts de càrrecs, vull dir, però menys un, me'n falta un a Lloret, que sé alcalde. Però bueno, tot, estamos en ello, perquè el Pillo me vol fitxar. El Pillo me vol fitxar. No, però avui no podem. Ah, me diuen que s'acaba. No podem parlar. Doncs, a veure, una cosa, borrem. No podem borrar, sí. que és directe. Està a punt de ploure. Nosaltres només diga, com a amics del cinema, aquest dijous tenim una pel·lícula, no pel·lícula, superpel·lícula, que és Los Fadelman. Los Fadelman és la història de l'Steven Spielberg, és dirigida per ell. És la història de quan ell era nen, que la seva mare era compositora de música i va voler que es dediqués al cine. Tot això, doncs, ha sigut el que li ha donat, doncs, la força per poder fer cine, no? És una pel·lícula que esperem que la gent li agradi molt, és una pel·lícula pels amants del cinema, i una cosa molt important, feu-vos a soci, que val la pena, perquè gràcies a tots els socis podem seguir mantinguent aquesta associació. I poder veure el cine en pantalla gran. I com m'has dit tu, poc m'enrotlli, perquè ja està plovent. Sí. I hem de tallar, doncs, com que estem al carrer, hem de tallar l'emissió. Padó, donar-te moltes gràcies per la teva col·laboració, com sempre, i dir-te que, bueno, que el tal com raja endavant, i seguirà rajant. Bueno, ja veus, tots els programes estem desbancant l'audiència de Fitel Televisió. Avui jo he quedat parat de la gent que passaven per aquí, que d'això, encara algú els hi fa una mica de por de sentar-se aquí. Però això se supera. I quan veuen que això està... Jo saps quin dia me preocuparé? El dia que et agafi por tu. Mentre a tu no et agafi por, doncs ja està. No, a mi tampoc no m'agafarà pas per això. Badó, despedeixen que plou. Vinga, ja. I pots el trago? Op, estarguet, estarguet d'espoló. I jo també ara faig el trago. Y nos vamos porque llueve. Sí. Isabelita, corta el rollo que nos vamos. I encara la gentilesa de Sant Jordi deixant-se fins ara. I no us digueu la culpa que plou pel rotllo que us hem fotut, eh? No. Perquè a la gent li ha agradat molt. Va, vale. Ja estem.